La Gabriela i el Pep són una de les 50 parelles lingüístiques que s'han format durant aquest curs a l'Anoia. El Pep és catalanoparlant i la Gabriela va arribar fa uns anys a Carme, procedent de Romania, i ara vol perfeccionar el seu català. Mira, la primera vegada que vaig arribar aquí va ser que el meu marit es va quedar a treballar i com que hi ha un dita cap a un alcor s'encamina, el peu hi camina, vaig deixar tot a Romania i vaig venir cap a Carme. I després dic, si vull millorar una mica el català i vull aprendre més coses d'aquest país i de la seva idioma i els seus costums, haig d'estudiar una mica més. I m'agrada i espero que puc continuar. Com que jo sóc xerraire i la Gabriela també ho és, de seguida hem trobat punts per anar estirant, no? Des del dia que toca parlar del temps a parlar de menjar, però també ha servit perquè, almenys a mi, és a dir, per conèixer també un país que desconec com és Romania, no hi he estat, i per tant doncs, ha sigut una manera també de conèixer una altra cultura. No? La primera trobada és que vam sortir... de fet ens vam quedar allà al centre cívic, però és que de seguida, la veritat és que no recordo per res en especial. Recordo que estava una mica nerviosa perquè, clar, començar un diàleg amb una persona que és català i... que volia que em conèixer bé a mi i el meu costum, la manera de ser. I em recordo que em vaig equivocar molt, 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 perquè sempre diem encontrar i no trobar, o empezar i no començar. Però és que a poc a poc tot va sortir molt bé, molt fàcil. Com ells, un centenar de persones de la comarca participa d'aquest projecte, impulsat pel Consorci per la Normalització Lingüística. El Voluntariat per la Llengua és un programa que ja fa 12 anys que existeix i l'organitza el Consorci per a la Normalització Lingüística a través dels seus 22 centres de normalització. És un programa que consisteix a aparellar persones catalanoparlants que dediquen una hora a la setmana a quedar amb una persona que no és catalanoparlant però que ja entén el català, en té coneixements bàsics i el que vol fer és quedar per practicar-lo, sobretot de manera oral. Fem omplir una fitxa i llavors jo m'hi fixo amb una sèrie de característiques perquè intento fer parelles exitoses. I què vol dir exitoses? Que jo cregui que es poden avenir, no? Llavors sempre els demano, sobretot, les coses que els agrada fer en el seu temps lliure, les seves aficions, a què es dediquen, intento esbrinar com és una mica la seva vida, sempre doncs, intentant guardar discreció. Jo sempre els demano que facin un mínim de 10 trobades, un dia a la setmana, una trobada, i així fins a 10 trobades. Llavors, després d'aquestes 10 trobades, sempre fem una trobada de valoració i els demano com els ha anat. I hi ha moltíssimes parelles que em diuen que volen repetir, i per mi això és un èxit. Una altra de les parelles que durant aquest curs s'han anat trobant és la formada per la Sali i la Mireia. La Sali és d'Egipte i ha trobat amb la Mireia una companya de conversa i activitats. Que jo vaig començar a estudiar català a partir de l'inicial i el bàsic 3 va venir l'Alba al curs i ens va ensenyar a presentar el programa i jo vaig pensar que és interessant tenir una persona per parlar, com que també visc a un poble que tota la gent allà parla en castellà, doncs no he tingut mai l'oportunitat per parlar amb gent en català. Doncs, saps? Vaig veure que és una cosa interessant per tenir una persona per xerrar. No? De vegades em sorprenc perquè fa servir vocabulari que no faig servir ni jo, perquè la gent d'aquí fem servir molts barbarismes a l'hora de parlar català i en canvi ella té vocabulari que, no sé, que normalment jo no faig servir. I durant les nostres trobades doncs, normalment quedem als matins, que és quan tenim lliure, esmorzem, si hem d'anar a fer alguna compra ens acompanyem. Vam anar a la ràdio juntes a fer una conversa també, era interessant i era una nova experiència i sempre anem ja a comprar coses noves, a buscar coses noves, a veure exposicions, a esmorzar sobretot. Jo crec que tenim el croissant de xocolata ja en comú. Anàvem al mateix gimnàs i ella parlava anglès, jo soc professora d'anglès, i no sé, ens vam venir de seguida. Els Voluntaris per la Llengua també aprenen sobre la cultura del seu interlocutor, alhora que realitzen la funció de professors de català. Des del Consorci el que ens diuen és que tampoc ens hem de passar l'estona corregint cada paraula que diguin malament, sinó buscar aquells elements que d'una manera constructiva l'ajudaran més, de manera genèrica, a parlar millor la nostra llengua, més que a vegades trobar aquella paraula que també hi és. No? Però no és corregir constantment, sinó que si diu una cosa malament jo li repeteixo perquè se n'adoni que ho ha dit malament,
o li dic directament això, sali, es diu així. O quan parlem pel WhatsApp, si m'escriu i fa una falta, li corregeixo, allò ens veu de seguida. Les trobades acaben forjant en molts casos llaços d'amistat entre els integrants de la parella, un procés en què l'aprenentatge acaba sent bidireccional.